Aquesta foto és meua. Però com ho ha fet aquesta foto, Carles? Doncs mira, anant a fer un passeig per la platja i vam passar per un puesto que l'aigua pujava molt i després tocava en la pedra de dalt. S'obre a boca. Sí. I dintre del trampolí tenim moltes activitats i una d'aquestes és el taller de fotografia. I des del taller de fotografia doncs, es va decidir fer tot un projecte que una mica es veu reflectit en aquesta exposició on els nois que participen en el taller han fet les fotos, han estat durant tot el procés.